Bon dia a tots, soc Ricardo Vila i vaig exposar el meu treball final de grau titulat Anàlisi del patró de creixement de les comunitats autònomes espanyoles. En primer lloc, volia comentar que encara que l'estudi s'ha fet sobre les 18 comunitats autònomes espanyoles, en aquesta presentació només veurem dades de Catalunya i la Comunitat Valenciana. Les de Catalunya en roig... no se sent? Ara millor? Sí. Espera aquí. Les dades de la Comunitat de Catalunya en roig i la Comunitat Valenciana en blau, i que totes les dades que presentarem seran a plus constants en euros de 2013. Per començar, la primera pregunta de per què s'ha fet aquest estudi. Aquest estudi s'ha fet perquè les comunitats autònomes estan patint una crisi molt greu des de l'any 2007, que les ha fet perdre de l'ordre d'un 18 a un 20% tant del PIB per càpita dels seus habitants com de la taxa d'ocupació. Per a què s'ha fet aquest estudi? Aquest estudi s'ha fet per a determinar simplement si la crisi actual és una crisi conjuntural o estructural. La importància d'aquesta pregunta és fonamental. Si la crisi fos conjuntural, tindríem que la tendència creixent que ha hagut fins a aquest moment continuaria en el futur. Entonces, la crisi actual, que és esta part, seria la part inferior d'un cicle econòmic que quan canvi el cicle i torna a pujar l'economia, se resoldrà. En aquest cas, les polítiques més adequades serien fer una sèrie de subsidis temporals per a pal·liar les conseqüències més negatives que tingui la crisi. En canvi, si la crisi és estructural, tindríem que la tendència creixent s'haurà tornat en una tendència decreixent. Els cicles econòmics que es produirien a partir d'aquest moment serien tots cap avall, és a dir, no pujaria mai l'economia. Entonces, la política que s'hauria de fer és una política molt més activa de fer canvis estructurals per a propiciar el creixement altra vegada de l'economia. I en quant a la metodologia de l'estudi, s'ha fet aplicant el model de Solow-Swan, perquè aquest model estipula que existeix un estat estacionari al qual tendeixen les economies, de manera que segons se va apropant a aquest estadi, la taxa de creixement es va reduint, és a dir, la tendència és tendencial a la redundància. És un model que s'adequa molt més als dades empírics que una suposició d'una tendència constant creixent mantenint la taxa. Doncs per això s'ha aplicat aquest model. Per aplicar el model s'han hagut de fer una sèrie de desenvolupaments teòrics perquè el model inicial de Solow no se podia aplicar directament. El primer ha sigut per a determinar els paràmetres del model. En la literatura, generalment aquests paràmetres es donen, diuen per exemple, la taxa d'estalvi dels Estats Units des de 1860 a 1950 ha sigut el 20%, i no diuen com d'on és la xifra. A l'hora d'establir aquestes dades per les comunitats, per exemple, això seria el cas de Catalunya, al període 2007-2013, la taxa d'estalvi, els puntets blaus, és el problema de dir quin valor d'aquest paràmetre agafem. Inicialment vaig considerar el punt mig, eixien unes dades que no quadraven res en les dades empíriques reals. Llavors va sorgir la idea d'ajustar a aquests punts una funció logística i estimar la tendència com aquesta tendència de la pròpia funció, com el límit. Si és una sèrie decreixent, el límit inferior, i si fos una sèrie creixent, el límit superior. Doncs d'aquesta manera s'han pogut establir els paràmetres i obtenir resultats ja coherents. Un altre problema era que el model de Solow-Swan se va desenvolupar pensant en períodes de creixement econòmic, però des de l'any 2007 estem en un període de creixement, doncs en principi s'hauria de veure si el model se podia aplicar també. El resultat és que sí, se pot aplicar perquè l'estat estacionari del model que ve donat per aquesta equació de sempre s'ha demostrat en el treball que és un punt d'equilibri estable de l'equació diferencial, en la qual cosa serveix tant per creixement com a predecreixement. I l'últim desenvolupament que s'ha fet ha sigut que el model de Solow-Swan planteja la producció per a medir el creixement d'una economia. Entonces, ja des de l'any 1700 i pico, Adam Smith ja va considerar que la producció no és la finalitat per si mateixa. La producció, la finalitat seva és el consum. Entonces, hem ampliat el model afegint un nou paràmetre, que és la taxa d'ocupació, que permet definir dues noves variables de l'estat estacionari, la renda per càpita i, més interessant encara, el consum per càpita. Aquestes dues variables donen una millor idea del benestar de la població que les variables inicials del model, que són el capital per treballador i la producció per treballador. Una vegada vist que el model es podia aplicar al període de creixement i de decreixement, s'ha aplicat el model, s'han calculat els paràmetres, s'han calculat els estats estacionaris, s'han analitzat, i aquests són els resultats d'aquest estudi. El primer resultat és determinar que la crisi actual és una crisi estructural, no conjuntural. Per a fer-ho s'ha aplicat el test de Chow de permanència estructural, la hipòtesi que el període total 1980-2013 tenia una estructura
permanent, front a la hipòtesi de que 3 períodes, a partir del 93 i el 2007, l'estructura era diferent. S'han agafat aquestes dues dates perquè l'any 93 va ser quan s'aprovava el Tractat de la Unió Europea, el Tractat de Maastricht, en l'entrada d'Espanya a la Unió Europea, i el 2007 va ser l'inici de la crisi econòmica. Entonces, aplicant el test de Chow, s'ha vist que en el nivell de significació usual del 5%, només una de les 18 comunitats autònomes mostrava permanència estructural. És a dir, 17 comunitats autònomes de 18 no tenien permanència estructural al llarg del període, en el qual podem dir que no n'hi ha aquesta permanència estructural. Per tant, podem dir que els canvis que s'han produït en aquests dos moments, 93 i sobretot 2007, han sigut canvis estructurals. I a més ens permet dividir el període total d'estudi en 3 períodes. Un primer període fins a l'any 93, que és un creixement en oscil·lacions de creixement a vegada, un segon període de 93 al 2007 de creixement continu i el període actual de decreixement. Un altre resultat de l'estudi molt interessant ha sigut veure que aquests patrons de creixement que dona el model de Solo-Swan són molt sensibles als paràmetres, de manera que, per exemple, només una variació de l'1% dels paràmetres, en el cas de la Comunitat Valenciana, portaria una variació del 7,5% de la renda per càpita. Això vol dir que, per exemple, si només la taxa d'estalvis hagués sigut un punt percentual major, les economies de Catalunya i València haurien arribat de l'ordre d'un 50% més alt del que estan ara mateix. És a dir, són resultats molt sensibles. Un altre resultat interessant ha sigut ja, una vegada determinat l'estat estacionari al que tendeix cada economia durant el període de creixement i el període de creixement actual, aquest és el cas de Catalunya i el de baix, la Comunitat Valenciana, s'han vist els següents resultats. El més interessant ha sigut constatar que la productivitat per treballador, que són aquests punts blaus, permaneix pràcticament constant des de l'any 95, quan es comença el període de creixement. És a dir, que des d'aquest moment no ha augmentat la productivitat dels treballadors. Entonces, l'augment que ha hagut de la renda per càpita i del consum s'ha degut a un augment de l'ocupació, no de la productivitat. I un resultat encara més interessant és que, en canvi que la productivitat no ha augmentat, la inversió per treballador ha augmentat de l'ordre d'un 50%. Entonces, constatem que aquest augment d'inversió que s'ha fet no ha sigut en absolut una inversió productiva, que se podria haver dedicat a altres coses potser més productives. I un segon resultat molt interessant és que els estadis tendencials als que van les economies en aquest període de creixement tenen uns valors pràcticament iguals que els valors reals que tenien en l'any 95, quan es comença el període de creixement. És a dir, que si no se talla pront la tendència decreixent en la que estem, s'acabarà perdent ja a molt curt termini tot el que s'havia ampliat durant el període de creixement. Pràcticament en 6 anys s'ha perdut el que s'havia guanyat en 15 o no sé quan serien. Altre resultat de l'estudi és que el model de Solo-Swan, a més de propiciar l'existència d'aquest estat estacionari al que tendeixen les economies, també comenta que les economies convergeixen. Entonces, en el cas de les comunitats autònomes podem veure que això s'ha produït. És a dir, al llarg de tot el període 1980 a 2013, tant en el criteri de beta-convergència, que diu que la taxa de creixement de les economies és major quan menor és la renda per càpita inicial, és a dir, la taxa dependent negativa, es compleix. I també en el criteri d'estima-convergència, que diu que el coeficient de variació de Pearson final del període és inferior a l'inicial. Les comunitats autònomes compleixen aquestes dues condicions al llarg de tot el període d'estudi. Però, si se plantegem no a llarg termini, sinó a mitjà termini, obtenim un resultat que ja no figura en la literatura, és un poquet original. I és el següent. En els dos períodes de creixement, en l'inicial i en el període del mig de creixement contingut, les economies han convergit, tant en el criteri de beta com en el criteri sigma. Però, en canvi, al període final de decreixement, les economies han divergit, tant en el criteri beta com en el criteri sigma. I, afinant encara més l'estudi, no anant ja per període, sinó any a any inclús, s'obté el següent resultat també original. I és que, tant en el període de creixement de 1993 a 2007, encara que al final les economies han convergit en els dos criteris, beta i sigma, al llarg dels primers anys del període s'ha produït divergiment. I, en canvi, en el període final de disminució que estem ara, encara que al final divergeixen, durant els primers anys convergeixen. És a dir, les economies en un període de creixement o de decreixement contingut, els primers anys tenen una tendència contrària a la que tenen al final del període.
que això també comento que és un resultat novedós. S'ha esbossat també en l'estudi un model per a tratar d'explicar aquesta situació, i és simplement el següent. Quan arriba el moment de creixement, les economies que podem dir locomotores tiren més ràpid que les altres economies, en la qual se produeix una divergència. Però, a continuació, les economies locomotores perden un poc d'impuls i tornen a convergir. I en el cas del decreixement passa al contrari. Primer són les locomotores les que decreixen i convergeixen les economies, i després són les altres les que disminueixen més ràpidament i tornen a divergir. En quant a les implicacions ètiques i sobretot socials d'aquest estudi, tenim dos. Una és constatar que si Catalunya en roig i la Comunitat Valenciana en blau hagueren crescut al llarg d'aquest període a la mateixa tassa de creixement que les comunitats que més han crescut en aquests períodes, l'economia, la renda mitjana dels habitants seria de l'ordre d'un 70% major que la que han tingut. Entonces, això ens porta a fer-nos una pregunta. Hi ha alguna acció, aquestes són les preguntes clàssiques de Lucas traduïdes a les comunitats. Hi hauria alguna acció que s'hagués pogut fer per a aquestes dues comunitats que cresqueren com les locomotores? Si sí que n'hi ha, per què no s'ha fet? I si no n'hi ha, què hi ha en la naturalesa de Catalunya i la Comunitat Valenciana que impedeix que puguin créixer com les altres comunitats? No estem comparant en les economies d'Alemanya o la Índia o Xina o qui sigui, si estem comparant les comunitats en altres. Un altre resultat també interessant social és veure com ha disminuït la cohesió social de la població. La funció de densitat del PIB per càpita en l'any 1980, veurem com en el període de creixement la renda va creixent, però a costa de perdre el que podríem denominar aquesta classe mitjana que tenim així, i així pràcticament desapareix. I en la situació actual de decreixement tenim que la renda, evidentment, està disminuint i pràcticament ha desaparegut ja del tot aquest període. És a dir, han passat d'una distribució inicial en la qual n'hi havia una única moda, el que se diu a vegades una societat dromedari, no me sé la paraula, una societat camell en dos punts molt diferenciats. En quant a les possibles ampliacions del projecte de cara al futur, tindrien les següents. Una seria augmentar el número de les variables a considerar, sobretot la de l'endeutament. El model de solo usuant suposa que no existeix endeutament, que tota la inversió se financia en l'estalvi. Això, en el cas d'Espanya, no es compleix. Aquest és un gràfic de l'Institut de Crèdits Oficial en el que es veu que a partir de l'any 99 la inversió ha sigut molt més alta que l'estalvi. Entonces, això se tindria que afegir al model. I una altra línia de desenvolupament seria arribar a fer un model de transmissió de l'impuls que ens poguera dir o poder fer estimacions de quin serà l'estat de cada economia al llarg dels anys futurs a partir de els estats històrics de cada una economia d'estes. Això ens arribaria, per exemple, a poder dir que si en un moment donat la comunitat de Catalunya creix un 3%, doncs d'ací 3 anys la comunitat valenciana creixerà un 2,5%. O sigui, podríem fer previsions d'aquest tipus. Resumint ja les conclusions finals, han tingut el següent. El primer ha sigut ampliar el model de solució i desenvolupar una nova tècnica d'estimació de paràmetres per a poder aplicar-lo a aquest cas, i això ens ha permès veure que, sobretot, ha hagut un fenomen de disminució de la cohesió social. Això és una crida a l'acció immediata dels dirigents polítics, dels factors econòmics i de tota la població. És a dir, si no tallem quan antes la tendència decreixent, acabarem perdent tot el que s'ha guanyat els últims 15 o 20 anys. A més, s'ha vist que la crisi és una crisi estructural. Entonces, aquesta acció immediata que s'hauria de fer és realitzar canvis estructurals. I després, una altra cosa interessant ha sigut el veure que l'estat estacionari és molt sensible respecte als paràmetres. És a dir, aquests canvis estructurals se tenen que dissenyar amb molta cura. No val fer alguna cosa ràpidament per eixir de la crisi. Les conseqüències poden ser pitjors, inclús que si no se farà res. I això ha sigut tot. Moltes gràcies per la seva atenció i si algú volguera ampliar informació, en el meu compte de correu de... Ui, se'n va. En el compte de correu de la UOC us contestaria. Moltes gràcies. Les preguntes les feu ara, perdona? Sí, espera que... em dice... Jo tinc tres... Faig les preguntes en nom de tots Molt bé. del tribunal, d'acord? Sí, sí. Tenim tres dubtes o tres preguntes. Llavors, una
Una d'elles és que tu parteixes del model de Swan, que és per períodes de creixement, i llavors ho apliques a un període de creixement. Llavors, jo el dubte que et plantejo és si em pots explicar una miqueta més detalladament com has fet aquesta aplicació, aquest canvi del període de creixement al període de creixement, perquè parlaves d'un punt estacionari, a veure si em pots explicar amb una miqueta més de detall. Aquesta seria la primera pregunta. La segona pregunta fa referència que tu dius que per sortir de la crisi actual s'haurien de realitzar canvis estructurals. Ens podries comentar, tens alguna idea de quins possibles canvis es podrien realitzar? I per últim, et llegeixo el que tu vas escriure. Dius, per què els habitants de Catalunya i de les comunitats valencianes, per què els habitants de Catalunya ho vas escriure, d'acord? Sí. Ho reprodueixo. Per què els habitants de Catalunya i de la comunitat valenciana no tenen cap interès en què la seva renda per càpita creixi com és l'Extremadura o Madrid, com ho demostra el fet que continuen votant a polítics que no intenten trobar resposta a aquestes preguntes. Llavors, el dubte que tenim és la responsabilitat sobre qui recau, sobre el govern autonòmic, sobre l'estatal, a qui et refereixes. I després, per l'altra banda, és quin impacte creus que té el sistema de finançament en el creixement de la renda per càpita. Com, perdona? Quin impacte creus que té el sistema de finançament en el creixement de la renda per càpita? Si té alguna cosa a veure o no. Necessites que et repeteixi alguna o no? No, jo crec que ja... Bé, la primera pregunta sobre què s'ha fet per poder aplicar el model de Swan al període de creixement ha sigut un desenvolupament teòric. Simplement l'estat estacionari, aquest cas asterisc que planteja és veure que és un punt d'equilibri estable de l'equació que regeix el tema. Això, la importància que té és que, per exemple, en un període de creixement com seria este, si estem parlant de l'any 1980 al 2007 per a la renda per càpita de Catalunya, l'economia està creixent cap a un estat estacionari. És a dir, la taxa de creixement és positiva, cada vegada menor, però positiva sempre. Llavors, el dubte seria, en un cas de creixement en què l'economia estiguera baixant cap a és a dir, estiguera disminuint, també tendria a un estat estacionari o no. Llavors, el fet que l'equació diferencial, de que l'estat estacionari siga un punt d'equilibri estable de l'equació diferencial, indica que sí, que aquesta situació és simètrica, és a dir, tant en un moment de creixement com en un moment de decreixement tenderien a l'estat estacionari. Llavors, se pot aplicar el model als dos casos. I, de fet, els resultats que són coherents amb les dades empíriques en els dos casos. Curiosament, no en el període inicial en què el creixement no és estable, té unes ondulacions, que l'estudi diu que ahir no se pot aplicar, però en el creixement continu i el decreixement continu sí. La segona pregunta sobre quins canvis estructurals podrien ser. La veritat és que ahir no he entrat en molt detall, però a la vista d'aquest model de desenvolupament, de transmissió de l'impuls que hem vist entre les comunitats, jo crec que una idea podria ser millor que els canvis estructurals foren d'alguna manera propiciar el creixement d'alguna, és a dir, no tractar que totes creixen a la vegada. Llavors, veure si una comunitat o una comarca o un sector industrial, no sé quin seria, és a dir, que podria ser, no he fet el càlcul, però crec que la línia podria en aquest sentit, de dedicar tots els recursos o prestar recursos d'altres seccions o d'altres sectors a ICE, per a que quan més quan arriba el creixement, quan més gran siga el tiró d'alguna economia o d'algun sector cap amunt, més gran serà el tiró que al final tindran també les demés. Llavors, crec que en aquest cas l'estat final de totes serà més gran que si d'alguna manera intenten totes anar en paral·lel, no sé com comentar-ho, però vull dir que no està, això seria el desenvolupament del nou model ben detallat, el que ens diria la resposta. Sobre l'altra pregunta, el que comentava, que si al final m'ho he ficat per resumir, és aquestes preguntes són fonamentals. És a dir, com deia el mateix Lucas, una vegada plantejades és difícil ficar-se a pensar en altres temes. És a dir, per què no passen les coses? És a dir, se pot o no se pot créixer en uns puestos com en altres. Entonces, el que comentava així, com dia no recordo ara, que demostrava la falta d'interès dels habitants en que la seva renda creixera. Per què?
perquè no, a l'hora d'unes eleccions, sigui el que siga, no es vota pensant en qui té la resposta a aquestes preguntes, o almenys en qui està buscant la resposta a aquestes preguntes. Potser no té resposta, no ho sé, però és a dir, això apunta a l'interès d'estudiar les causes del creixement o del decreixement, que n'hi ha molta literatura al respecte, és un tema molt obert, clar, no està clar encara, i per altra banda també comentava un dubte sobre podríem dir, la racionalitat dels ciutadans, que a l'hora de votar potser no se plantegen només fer-ho de manera que la seva renda o el seu benestar econòmic siga major, sinó que entren ahí altres components que tenien que també canalitzar-se a veure. Perdó, no trobo on està. Ahí está, estaba buscando. En cuanto a la influencia del finançament, el model de Solution, els paràmetres que utilitza, no parla del finançament, és a dir, suposa que tot l'estalvi es dedica a la inversió. Entonces, les equacions que donen l'estat estacionari ens indiquen quina renda per càpita obteneixen els ciutadans en funció de tots els paràmetres, entre ells aquest paràmetre de l'estalvi. Entonces, com estava comentant al final, el model de Solution suposa que inversió igual a estalvi. Entonces, això hem vist que en el cas d'Espanya, a partir de 1999, no s'ha complit. Entonces, això és també una qüestió a estudiar en més detall. És a dir, a plantejar, introduir ahí una variable més, o un paràmetre més que seria aquest endeutament exterior, o veure exactament com funcionaria, i tratar de veure, entonces, si la influència que té això en l'augment o disminució de la renda. Però, vamos, això en el moment no sabem, inclús. Voleu alguna pregunta més o voleu? Molt bé, doncs gràcies.